Bona penya aquí, Santaco, vinga! Mobilització! Visca Santaco Antifa! Vinga, penya, mobilitzar-nos aquí! Contra la pasma i contra la puta mare! Tot està pausat en aquesta societat! Tot estem lligats a l'estat del benestar! Tot està pausat! Tot està manipulat! Tot és un mercat saboteja la sortida de tot això! Mobilització! Mobilització! Actuem sense pensar, és la nostra donació. Comprem sense parar, tot per la televisió. Sols podem reaccionar si parem molta atenció. Simplement cal respirar, visualitzant la teva acció. Reacciona! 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 Mobilització! Mobilització! Bé, merci!